A les 2 de la vesprada s'ha declarat un nou incendi que afecta en este cas el terme de Riba-roja, al camp de Túria. Fins allí s'ha desplaçat la nostra companya Maria Iranzo, amb qui parlem via telefònica. Maria, bona vesprada. Quina és la situació ara mateix? Ara mateix la Guàrdia Civil es diu que l'incendi està pràcticament controlat. De tota manera, continua tallada la carretera que unís Riba-roja del Túria amb Manís, es vora el quilòmetre 11. L'incendi sembla que s'ha originat en una zona de matoll, molt a prop, a vora 100 metres, del col·legi Maria d'Iciar, el terme de Riba-roja. És la zona de la Carrasqueta, el terme municipal de Riba-roja, de Túria. Ací els 300 efectius antiincendis també lluiten contra el foc. Després que ahir, a primera hora de la vesprada, saltaven les alarmes, quan totes les mirades s'estaven posades en Xulilla i la resta de pobles afectats pel foc a la comarca dels Serrans. Jo crec que s'ha intencionat totalment en el mateix barranc que està el pou de València de Vella, que hi ha matorrals enormes, d'ahir ha sortit el foc a tope. Es que los montes no los trabajan cuando los deben de trabajar. El resultado, este, las llamas campando a sus anchas. El incendio declarado este domingo en el territorio de Xulilla, que afecta ya a 6 municipios de la comarca de Los Serranos en el interior de la provincia de Valencia, se encuentra ya estabilizado después de haber destruido 5.500 hectáreas. José, bombero al aeropuerto y DI de Marines. Está todo abandonado. Ahora todo lo que se van a gastar este año, todo lo que se van a gastar en este incendio, va a costar más que si hubieran estado 10 años, o 12 años, o 15 años haciendo cortafuegos. De momento el civil no... Assemblea 15M de Ací del Poble. Volíem fer-los una pregunta, però abans de fer la pregunta volíem ficar-los en precedents. El 31 de juliol l'Assemblea va presentar per registre d'entrada un escrit demanant una reunió amb el responsable de Medi Ambient del municipi, que després es va produir. En aquest escrit vam manifestar que creiem que l'Ajuntament de Riba-roja havia de crear de manera immediata una brigada forestal permanent perquè hi havia un risc molt alt d'incendi o de propagació d'incendi en cas que fos provocat per tot el fem i els residus que hi havia. A més, vull que acabar, però perquè vull deixar les coses ben clares. No vull que se me tache de no treballar i de fer coses que no són deberes. I dic que calle o vol el teatre. Si vol, fem el teatre, Vostè permetís que se'n va partitos a la calle. Roberto, el vaig a tirar del... Ja sé que està nerviós, però tranquil·lis-es, home. Explica el que ha fet en Bancaixa, vostè que és conseller, explica el que ha fet en Bancaixa. Mira, anem a veure. Jo era, li ho he dit mil vegades, i li ho diré a Espaillet. Dile a la policia que puja. Però el tio Paco, alcalde, estirant de goma i del que faci falta, i del que faci falta, perquè a mi m'han parit per treballar. Diu que no invertim. Home, doncs jo fa 2 anys fiqui 50 bombers, jo. No estàs acatant el que mana un president, com en tots els pobles. Ja està bé aquí, que no tiene respeto a les autoritats, ni l'ha tingut nunca. És un dictador, però dictador. Vale, això és agressió, bona explicació. Vale, això és agressió, bona explicació. Vale, això és agressió, bona explicació.